Doncs seguim en aquest Com més serem d'estiu i ara parlem d'una història personal. Parlem amb la Josefina, que és veïna de Vilanova d'Espolla, d'aquí a la Torre de Claramunt, concretament del barri de Serra, i parlem amb ella precisament per explicar com ha canviat el poble durant aquests anys. Bon dia, Josefina. Bon dia. Com recorda la seva infantesa aquí al poble? Jo me'n recordo d'un poble pagès, rural, on els nens tots sortíem a jugar al carrer, anàvem a l'escola pública de Vilanova d'Espolla, érem 40 nens i nenes, tot barrejat, i era evolucionat molt, moltíssim. Tothom feia de pagès, per circumstàncies extres, llavors molta gent ja en van haver d'anar a les fàbriques acapellades, perquè hi va haver una sèrie d'anys que va pedregar, i la gent no podia sostenir els terrenys, i llavors ja ens van fer més acapellades anant a les fàbriques. Per tant, hi queda alguna cosa d'aquell poble de fa temps? Home, queden molts records. La gent que som ja grans i que són més grans que jo van tirar un centre recreatiu i cultural que era un edifici que ja s'estava en ruïnes. Llavors, entre molts veïns van poder tirar endavant els papers d'aquest local i ara actualment és el Centre Recreatiu i Cultural de Vilanova d'Espolla, que ve a ser un motor. Aquí tenim l'Ajuntament, però allà el centre recreatiu és un motor per fer anar Vilanova d'Espolla, la Serra, les dues masies, Cal Muntades, Home-Nou. Clar, perquè vostè va ser la presidenta en aquell moment del Centre Cultural i Recreatiu. Per la gent que no ho sàpiga, quina és la funció d'un centre cultural i recreatiu? La funció nostra d'aquest centre va començar el primer president, un segon president i jo la tercera presidenta. El 81 es va engegar, doncs és un motor on s'hi fa totes les activitats, on d'allà es porten activitats culturals, activitats entrevistes, on la gent, els avis i no avis, es reuneixen els divendres, dissabtes i diumenges per jugar a cartes. És el nostre centre. Clar, al final feu vida de poble allà al barri. Com és també relacionar-se amb gent de tota la vida i també potser aquí a la Torre, venir aquí al poble? Com ha evolucionat també això? Home, nosaltres també venim aquí a la Torre, participem en les festes que, clar, és el nostre municipi, la Torre. Però Espolla i la Serra és un nucli de la Torre, però que té un motor molt arrencat, m'entens? I que al centre, doncs, actualment la Junta que hi ha ara també porta ganes de treballar i ens relacionem molt bé amb els pobles veïns i a la Torre també, cap problema. I a Pinedes també. I Josefina, com recorda els seus estius quan era petita, aquí? Bueno, jo els meus estius recordo, jo anava a escola, quan sortia de l'escola, doncs em feien anar a la vinya, amb els meus avis, amb els meus pares, i llavors a jugar, sempre a jugar pels carrers, com ara no. Clar, al final és el que comentava, també la vida de poble potser ha canviat una mica amb els temps, ha evolucionat. Sí, ha evolucionat, clar, la vida de poble ha evolucionat, ara ja no són vacances com llavors, que ens trobàvem tots els nens, va, juguem a pica-pedrer, juguem a això, no, juguem a pilota, ara no, ara ja els nens surten, ja queden més, ja se'n van de vacances, que millor, ha evolucionat així, però és diferent, la vida de poble, tot i que la nostra és molt sana encara. Vostè, Josefina, viu a Vilanova d'Espolla, que és un entorn també molt rural. Al final, conviure entre la naturalesa, creu que també ha condicionat la seva manera de viure? Home, jo la naturalesa l'aprecio i dono gràcies de poder viure en un poble, com dic jo, a l'entorn d'una naturalesa i que encara procurem cuidar-la, encara que hi hauria d'haver molts més medis per cuidar-la. S'hauria imaginat potser viure de petit en una gran ciutat, o ara que, clar, que només ha viscut també Vilanova d'Espolla, al final, ostres, tanta naturalesa el que dèiem, vull dir, ja l'ha condicionat. Sí, no tinc per anar a una gran ciutat, no. No s'imaginaria ara de sobte? No m'imagino jo en una gran ciutat, no. La parròquia de Vilanova d'Espolla també ha tingut un paper molt important. Molt important, sí. Per què? La parròquia d'Espolla és del segle XII,
va venir un tal mossèn Batlle, l'any 1965, un home molt capficat amb les pedres, i va començar d'agradar-li les pedres, va entusiasmar uns quants veïns i es va posar doncs, a restaurar aquesta església, que avui en dia és una joia per Vilanova d'Espolla, una joia. I quan diuen que és tan important també pel nucli, per què? Que també és com a centre de socialització? L'església? Sí. De potser anar a missa, de celebrar-hi esdeveniments. Tenim la gran sort doncs, que tenim un mossèn, que són els mossèns de Capellades, i pues, sí, la parròquia és viva. La parròquia és viva i des del centre també, i des del centre i parròquia, centre recreatiu, vull dir, també es lliguen moltes coses, hi ha molt bona sintonia i també es poden fer moltes coses, es fan moltes coses. Perquè, si no vaig equivocat, vostè s'hi va casar en aquesta parròquia. Sí, jo m'hi vaig casar. Per tant, tota una vida vinculada al territori, eh? Sí, el 27 d'abril de 1975. Clar, per això ara també entenem encara més quan parla també dels records, clar, tota una vida al mateix poble, al mateix nucli. Sí. Però és clar, és que no hi hauria manera tampoc de treure-la d'aquí perquè i molts records també, si em deixes anar una miqueta enrere, de quan jo anava a escola, que érem 40 nens de diferents edats, i vam tenir també la gran sort de que va venir una mestra, la Flora, que va venir de Galícia amb 21 anys, i allà jo tinc molt bons records perquè d'allà nosaltres vam sortir un nucli que vam començar a fer batxillerat. D'un poblet vam poder desplaçar-nos a fer batxillerat. Clar, en un moment segurament on, per exemple, les dones, el tema dels estudis no era... Era la casa escombrar, sortir a escombrar al carrer, perquè llavors els ajuntaments funcionaven d'una altra manera i era ben bé vida rural. Perquè què es va dedicar, Josefina, vostè? Mentre feia allò del Centre Cultural i Recreatiu? Bueno, jo era administrativa. Al poble també? No, aquí a Capellades. A Capellades. És que al poble, indústria no en tenim. Indústria, sí, hi ha una indústria, però jo no. Clar, ens comentava també aquests records de quan era petita de poder fer batxillerat. Quan vas tenir també el seu entorn a sociabilitzar, al final fa molta pinya amb el nucli? Sí. La pinya hi és. Us coneixeu entre tots? Oh, i tant, família. Família. Una gran família. Sí. I el tenir-vos també tan a prop, el seu nucli tan petit, al final, doncs, és això, connecteu amb tot. Amb tot. Sí. Tot i que, quan fan coses a l'entorn, també hi participem, Vull dir, és un poble actiu. Perquè quines activitats soleu fer a Vilanova? D'Espolla? Sí. En fem moltes. Comencem el 17 de gener, que és el patró Sant Antoni Abat, que és el patró, diguem-ne, la festa major d'hivern. Ja comencem amb una processó lligat centre i parròquia, després es fa concert vermut, també al centre, això, després es fan caramelles, hi ha un grup de caramelles, actiu, hi ha un grup de caramelles, cada any es canten les caramelles el dilluns de Pasqua, es fa una gran arrossada, es fa la matança del porc, que normalment som com 150 persones a dinar. Després que es fa la festa major d'estiu, ajudada pel municipi, però el que el porta són el centre. Després es fa un sopar de germanor a l'estiu, també. Què més es fa? Els gegants, hi ha uns gegants, el Tonet i la Victòria, dos personatges de Vilanova d'Espolla. Molta activitat cultural, pel que diu. Molta activitat cultural, molta. Clar, al final ens està comentant totes les activitats que feu també com amb aquesta cohesió, però hi ha trobat a faltar alguna cosa alguna cosa durant el temps que hi està vivint? Alguns serveis, alguna cosa, potser més gent, o potser al final ja s'hi ha acostumat i ja... Bueno, més gent, també t'haig de dir que no hi ha cap casa buida. Estan totes plenes. Estan totes plenes, no n'hi ha ni una de buida. Potser trobant falta, potser a la part de botiga, perquè clar, les botigues antigues s'han tancat, no s'han obert. I llavors això potser sí que de cara a la gent més gran que no pot agafar cotxe, això potser sí que és una miqueta de falta del poble.
perquè clar, això, tot el que anem així és enrere. I les noves generacions, vostès saben si volen venir a Vilanova d'Espolla a viure en aquest entorn rural? Quina gent hi sou ara mateix a Espolla? Home, hi ha gent jove també, Hi ha gent jove que ha vingut, des de la pandèmia s'han començat, i hi ha molta gent jove, gent que s'han integrat al poble, també hi ha gent que no s'han integrat, però bueno, són els mínims. El nucli s'ha integrat molt al poble. Clar, ens comentava des de la pandèmia, molta gent, de fet, va haver de sortir de les grans ciutats i buscar anar a nuclis més petits. Més petits, sí. També va afectar, Vilanova d'Espolla? I tant. Jo et torno a dir que no hi ha ni una casa buida. Clar. També és gratificant pels habitants, pels veïns? Home, si venen uns bons veïns i uns veïns que veus que s'integren al poble amb totes les activitats que tenim, doncs també és gratificant. No s'ha d'excloure ningú, el meu mode de veure. Sí. Llavors, la gent de Vilanova d'Espolla, al final, també teniu com a referència la Torre de Claramunt, que és aquí on estem, és el nostre municipi. Clar, estem aquí a la piscina municipal, que ha estat renovada. Sí. Com forma part també els pobles del costat, en aquest cas el vostre poble de la Torre de Claramunt, que els veïns d'Espolla? Home, jo crec que molta gent participa de la piscina. També hi pot haver algun que per causes se'n vagi capellades, no sé, però normalment també es participa també en la festa major, masses activitats no, perquè la Torre no té tantes. Bueno, és diferent, Espolla és diferent. I voleu organitzar més activitats a Espolla? Bueno, pel que ens has comentat ja en feu moltes, No sé si en podem organitzar alguna més, perquè et sembla que falta temps, Falta temps, Falta temps. I potser mans o no? Mans no, perquè ara hi ha la Junta del centre té que ser, sempre hi ha d'haver un president i de tot, però quan se demanen mans, s'obren mans. I per la gent que s'ho pregunti, clar, Vilanova d'Espolla sou molt pocs habitants, potser des de fora es pensa, ostres, tan poca gent, quin creus que són els puntals per dir que val la pena viure en un nucli tan petit? Home, jo primer l'entorn, la natura, això de tot. I després que també som una gent molt oberta, molt oberta. Arriba un veí i ha de seguida, mira d'on vens tu? No sé, no per part de xafarderia, sinó per part de dir com l'integrem al poble. Clar, de voler-lo integrar. Sí, integrat. Clar, vostè ha comentat durant aquesta entrevista la importància d'integrar a la gent que ve. Jo crec que sí. Clar, és que és el que deia, al final sou com família. Som una família. Nosaltres coneixem, a veure, avui ha passat això, ai, ja trucar-la, o què ha passat, que voleu que us ajudem, que és molt diferent. I Josefina, si pogués tornar per un dia a la Vilanova d'Espolla de la seva infantesa, a quin moment concret aniria de la seva infantesa? A quin concret? Sí, a quin moment concret? Ara, algun record que digui m'agradaria tornar-lo a viure? El primer dia que vaig conèixer la Flora, dic així, de l'escola. Tinc un gran record. Té el record viu, Molt. Sí, Molt. Per què? La meva filla també ha anat amb ella, també és alumna d'ella. Clar, és que al final, quan parla de família, sembla mentida, però, ostres, sí. I per què recorda tant el moment de conèixer la Flora, aquesta mestra que va arribar amb 21 anys de Galícia? Perquè nosaltres veníem d'unes èpoques que els col·legis així rurals canviàvem molt sovint de mestre. De vegades arribàvem al novembre i encara no teníem mestre. I ella va arribar de Galícia, una noia tota quietona, i clar, ja la vam tenir tot el curs, una noia que es va integrar moltíssim, molt, i jo en tinc molt bon record, molt. I d'ella va sortir que vam poder anar a fer ja un batxillerat. 6 alumnes, que això és molt, per a un poble petit. Jo li dono la màxima importància. I ara segueixen tenint vincle? Sí, tant. Amb la Flora? Flora. Tota la vida, sí, amb la Flora, tota la vida. Clar. Sí. Bueno, molt bé. Clar, és que al final són records que ja no marxaran. Sí, records de mossèn Batlle també, un mossèn que va fer molt per Espolla, també se li té que agrair, que també tenim la joia d'aquesta església, que gràcies a ell i als veïns s'ha tirat endavant, i la gran joia de que ja va haver un grup de gent que l'any 80 va tirar aquest centre endavant, perquè hi havia molt liu de paper i el va poder tirar endavant. I en podem gaudir tots i en podem estar joiosos
Clar, un nucli amb molta activitat i molta vida. Molta. Sí, sí. Molta activitat i molta vida. Doncs moltes gràcies, Josefina, que acabi de passar un bon estiu des d'aquí a la Torre de Claramunt, a la Molt bé, piscina. que també és un lloc magnífic aquí. També. Remodelat fa molt poc, amb vistes al castell. Sí, molt bonic també. Doncs que vagi molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.